El Badalona va sortir amb les idees molt clares i des del primer moment va fer una important pressió a la zona de creació de l'Hospitalet, que va impedir que els de Jordi Vinyals es poguessin sentir còmodes. Els escapulats van tenir moltes arribades en el primer temps. I també van generar perill en accions a pilota aturada. L'Hospitalet pràcticament no va inquietar la primera part. En el darrer minut, l'ex del Badalona, Pitu, va executar una falta sense perill. A la segona meitat es van equilibrar les forces. Serramitja va fer una rematada que va passar fregant el pal. Posteriorment, l'Hospi va tenir dues oportunitats molt clares. Primer va ser Adai, que en una internada va enviar la pilota al pal. Després, David Prats es va plantar sol davant Marcos, però el porter escapulat va tocar el suficient per desviar l'esfèrica. Es van entrenar els darrers minuts amb igualtat total i el partit molt obert. I la jugada definitiva va arribar en el darrer sospir. Va ser a la sortida d'un córner que va picar manga i que Manolo Bueno va pentinar el primer pal per fer pujar el 0-1 en el marcador i deixar el maig sentenciat sense temps per la reacció local.